Per defensar el dret a la consulta, per defensar el 100% de la consulta i el 100% dels drets socials, l'opció, sense cap mena de dubte, és Iniciativa Verds i és Esquerra Unida. I aquestes eleccions us poden demanar el vot en nom de moltes coses, però poden acabar demanant el vot per acabar fent, en nom de l'Esquerra, president en Mas. I crec que la gent d'esquerres d'aquest país no ens ho podem permetre. Francament, no ens ho podem permetre. Això que creiem que cal lluitar, i cal lluitar pel dret a decidir, i no ens ho posaran fàcil, ho sabem. Però nosaltres el que farem és deixar la pell per garantir que aquest dret a decidir es pugui exercir. I lluitarem per les llibertats nacionals, però lluitarem també per les llibertats quotidianes. Perquè les llibertats quotidianes és aconseguir que hi hagi una escola que no està massificada. La llibertat quotidiana és fer que per operar-te del fèmur no t'hagis d'esperar 19 mesos. La llibertat quotidiana és que els serveis socials d'aquest país siguin de qualitat. I és per això que lluitarem. I la llibertat és que no hi hagi pobresa. I la llibertat, en definitiva, són aquests serveis públics. És ell qui diu mentides. És ell qui diu mentides quan ahir s'atreveix a dir que gastem major percentatge en polítiques socials. Però com es pot tenir tanta barra? Què heu vist del que passa amb les beques menjador? Una reducció del 30% en les beques menjador. Per mi, perdoneu, és de desalmats. Quan hi ha gana en aquest país, quan hi ha famílies que no garanteixen els 3 àpats, reduir les beques menjador. Han expulsat a 9.000 famílies de la renda mínima d'inserció. Han enviat a la pobresa 10.000 nens. Ho explica el síndic de Greuges. Els nivells de despesa social es remunten als nivells que teníem l'any 2007. I encara té la barra de dir hi ha més despesa social. En quin món viu? En quin país viu? Doncs jo li proposo una altra cosa, que fem un debat. Un debat a una escola pública, que la triï ell, m'és igual. Podríem fer-ho a l'escola Antaviana, de Nou Barris, a Roquetes, on no arriben les beques menjador. O a l'escola Marina, a Hospitalet, o qualsevol escola de les comarques de Girona, que la triï ell. I fem un debat sobre els serveis públics. Sí, de president a aquells que volem aspirar a una alternativa. És demagògia dir que no hi ha cap país que es fan retallades quan hi ha països, com a França, que més de 2/3 dels recursos de l'ajust venen dels que tenen més. I aquí, quin és el percentatge? 2/3, una meitat, un 30%, un 15%, un 10%, 0. No, és pitjor que 0, perquè aquí els ingressos sí que venen. Venen de les taxes universitàries. Venen de les taxes sobre la justícia per no garantir l'accés a la justícia lliure i universal. Venen del copagament. Venen de barreres d'accés en els serveis bàsics i fonamentals. Per tant, és ell qui fa demagògia.